Terrassa rep sis quadres del pintor Ramon Cortés, un dels retratistes terrassencs més destacats i prolífics del segle XX. Aquestes obres passen a completar la col·lecció d'una trentena de treballs que té al fons del Museu de la Ciutat. Aquest dimecres al migdia, els fills de l'artista Rosa Maria i Pere Cortés han entregat simbòlicament a l'alcalde, en un acte a la Casa Museu Alegre de Sagrera, quatre retrats, una imatge familiar i una imatge de l'estudi del pintor al carrer de Suris, on també hi va viure. L'alcalde ha destacat la generositat i el compromís de l'artista amb la ciutat. Que És un acte de, de generositat, és un acte de generositat de la família cap a la ciutat, és un acte que expressa també el millor terrasanquisme tant d'en de Ramon Cortés com de la seva família i és, en definitiva, un acte de compromís amb la nostra ciutat i amb la, amb la cultura terrasenca. La família Cortés ha saltejat l'estima del pintor per Terrassa amb algunes anècdotes. El meu pare va néixer pintor, va viure pintor, i va morir pintor. Ell era feliç pintant i exercint la seva professió. Que segons deia ell, per ell era eh, treball, descans, goig i sofriment. Jo penso que estaria molt content, molt content, a veure que aquestes obres passen a engreixar el museu de Terrassa que ell estimava tant, entre les obres cedides destaca el retrat d'Anna Maria, la dona de l'artista vestida de núvia. Ramon Cortés es va plasmar en aquest autorretrat de l'any 1967. En dos quadres més hi ha un nu femení i una gitana, un tema recurrent de l'autor que ja retrata a gitana al mar, obra també propietat del museu. La donació es completa amb l'estudi del pintor i un retrat familiar que permet apreciar la vida social de la Terrassa dels anys 30 i 40. Ramon Cortés va destacar pels encàrrecs de retrats amb obra a la Galeria dels Terrassencs Il·lustres de l'Ajuntament i dels donants més destacats de Sant Llatge. També va ser un destacat paisatgista de pinzellada gruixuda i amb força en la llum i el color, seguint l'estil impressionista. Mentre feia de mestre a l'Escola Pia, va muntar el seu primer estudi als Amics de les Arts.